vull donar la benvinguda en el Robolot, us vull convidar a participar-hi. Us vull recordar que aquest Robolot, que des de fa 19 anys organitzem a la ciutat d'Olot, aquest any continua amb un format diferent. Des de l'àmbit de tecnologia del CECIRE, donem suport a Robolot, tot un referent en el món de l'educació tecnològica. Moltes gràcies, gent de Robolot. Sou molt bona gent. Quan poses a funcionar, a vegades hi ha coses que fallen i s'han d'ajustar. Aleshores, bueno, aquest és un aparell mecànic amb diferents mecanismes que ha de pujar una boleta amunt. Jo recomano a tots els estudiants i joves que provin això del món de l'impressió 3D, ja que és molt entretingut i obre la porta a moltes possibilitats de poder dur a terme els teus dissenys virtuals a físics.